Avui, 11 de setembre del 2013, tastarem l'Estrella d'Am, que és la més popular a Catalunya. Feta amb malta, arròs i llúpol. Aquí la tenim i aquí la tastarem. Dic que és boníssima, com totes les cerveses, però suposo que és a la que estic més acostumat i la que he begut més. Doncs vinga, ja posarem el link i, com dèiem, un dia assenyalat, 11 de setembre del 2013, Estrella d'Am, una més.